Des de fa setmanes, els locals de les colles de blancs i blaus a Rocombert, Fàbrica de les Arts, bullen d'activitat. I és que el compte enrere s'accelera i només resten 72 hores per l'inici de la Festa Major 2019. Com succeeix cada any, el volum d'activitats és inabastable. 9 dies de gresca i més de 200 propostes per a tots els gustos i totes les edats. De manera que, per anar una mica orientat, val la pena refiar-se de les recomanacions que fan les colles. Doncs mira, s'ha de venir sí o sí el primer dissabte que fan la presentació de la festa. Aturem les màquines que comenci la festa, es diu. Després, dilluns tenim molts actes destacats, entre ells el Camí dels Sentits, que fa Aires Blaus pel matí, a la tarda la cantina de Granollers, que es fa a les Olles. També tenim les oposicions al cos d'intel·ligència blava, que organitza Blau Cops. Després ja de cara al dimecres hi ha a les Blau Ricades, que és un grup Saures, que tot i que va sortir l'any passat, aquest any s'estrena fent actes, i convocar la gent a la vaga general de divendres i a la manifestació que es fa a les 6 de la tarda. En el cas de blancs, moltes de les novetats que presenten tindran un protagonisme femení. Un dels exemples clars és, per exemple, les Nimfes Blanques. És un grup totalment format per noies que el dilluns a la plaça de l'Església ens oferiran una jornada plenament feminista i reivindicativa, on podrem trobar des de xerrades i col·loquis a un sopar vagà per tothom i un concert on el grup serà íntegrament format per dones. Per altra banda, també tenim les dames, que aquest any ens presenten un acte diferent, el Portafoc. És una activitat itinerant on podrem observar les diferents formes del foc dins de la nit i com elles són capaces de ballar i a través d'espectacles de circ impressionar-nos. Per altra banda, també tenim els ganxets, que un altre any ens impressionen amb un nou sopar, amb noves tècniques, amb noves idees, amb un carrer de tapes. I, evidentment, l'acte que no es pot perdre ningú és a la plaça Berenguer, el dimecres a les 7, on trobarem el Bolaco. No volem dir res, és un espectacle per tothom. I qui vulgui saber més ha de venir. L'edició d'enguany destaca, certament, pel marcat accent femení i feminista a càrrec de grups com Orient Biaix, de Blaus o les Nimfes Blanques, i l'aposta per la integració que representa el grup Amarruc de Blancs.